Quins tipus d'activitats hem de fer servir a les nostres situacions d'aprenentatge? Segons el Departament d'Educació, un cicle d'aprenentatge o seqüència didàctica ha d'estar composat per 4 tipus d'activitats. En primer lloc, les activitats inicials serveixen per identificar el què sabem, explorant i activant els coneixements previs. Han de ser activitats motivadores i poden servir per compartir amb l'alumnat objectius i criteris d'avaluació. En segon lloc, les activitats de desenvolupament responen al què estem aprenent. Tenen la funció d'introduir nous elements i connexions per ampliar els nostres aprenentatges. En tercer lloc, tenim les activitats de síntesi i estructuració. Analitzen el què hem après de nou. Són activitats competencials d'investigació o reflexió amb les que es visibilitzen els nous aprenentatges. I finalment, tenim les activitats d'aplicació i transferència, enfocades al disseny, elaboració i aplicació del nou coneixement que hem après durant la seqüència en diferents contextos i situacions.